la visualització de dades és una disciplina absolutament fonamental perquè puguem prendre millors decisions, per poder-nos comunicar millor amb la ciutadania. Visualitzar dades correctament és més difícil del que sembla i que cal dedicar esforços per formar els nostres treballadors públics per saber com fer-la servir millor, que comencem pensant què és allò que volem comunicar, quines són aquelles preguntes que volem, o bé que els nostres ciutadans o bé que les persones que prenen decisions siguin capaços de contestar. Jo he vist en els últims anys aquest esforç molt gran per la digitalització de l'administració, de les empreses, i generalment es dediquen moltíssims recursos a l'obtenció de les dades i la preparació de les dades. Però sempre m'ha donat la sensació que no s'han dedicat tants recursos a la part final, aquesta de comunicació. Jo sempre he dit que si fallem en aquest últim tram, tota la feina que hem fet abans és obvi que perdrà moltíssima eficàcia.